Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 19 d'octubre de 2023 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió. És aquest espai en què la redacció ens reunim per parlar dels temes d'aquests dies, els temes d'actualitat. Saludem en Jordi Llisterri i el Roger Vilaclara. Com esteu? Hola, Déu vos guard. Ens trobem aquest matí amb l'inici del Congrés de l'Escola Cristiana de Catalunya, aquest Quòrum 23, que ha començat a celebrar-se aquest matí justament i durarà tot aquest dia de dijous a la Salle Bonanova, i on es reuniran més de 700 persones inscrites, entre participants, formadors, ponents i també responsables d'escoles, d'escola cristiana, però d'escoles també públiques, amb la intervenció de diferents persones de l'àmbit educatiu i que ha comportat una gran feinada, ens consta, i estem veient ara mateix, i bueno, que tindrà com a rerefons... Si s'està fent per la botiga, llavors està en el Congrés. Sí, és aquestes coses que té la tecnologia que ens permet fer aquesta doble feina. Però sí, jo deia, bueno, aquest congrés que fa temps que n'hem parlat a Catalunya Religió i que avui doncs, se celebra finalment amb això, més de 700 persones en un auditori, en una escola molt gran, que és la Salle Bonanova, però que al final té com a objectiu presentar aquest marc estratègic que ha anat gestant-se durant més d'un any a l'Escola Cristiana de Catalunya amb experts també del sector educatiu, però també de dins i de fora de la mateixa Fundació Escola Cristiana, i que veurem avui, que presentaran avui amb aquestes línies estratègiques de futur i que al final jo crec que han de respondre a la pregunta que fa temps que la institució es fa, d'una necessitat també que surt de la societat, de quina importància de tenir l'escola cristiana en ple segle XXI. No sé si avui vosaltres no sou experts d'aquest congrés, però bueno, m'agradaria que poguéssim parlar d'això. No som experts de res. No, els tres no som experts de res, però dic justament d'aquest tema encara menys. Però dic, m'agradaria que, ja que estem així en context de congrés, poguéssim parlar des de la nostra experiència, evidentment, el Jordi, doncs, com a pare durant uns quants anys d'alumnes d'escola cristiana, i el Roger i jo com a alumnes d'escola cristiana que hem estat, potser aquesta importància de l'escola cristiana, que sempre se n'ha parlat i ells han treballat i fa molts anys que dura aquest tema etern, però que avui pren importància perquè és això, aquesta pregunta que s'estan fent, al final quin sentit té que una escola cristiana tingui presència a Catalunya, Jordi? Clar. Jo aquí hi ha un context que voldria destacar, que de vegades es té poc present, que és que l'escola cristiana escolaritza, amb l'educació, diguem, bàsica obligatòria, el 25% dels alumnes de Catalunya. Mm-hmm. En altres èpoques sabíem que eren unes xifres molt més altes, però ja fa anys que aquesta xifra està estabilitzada i que ja no és una rèmora del franquisme, diguem, sinó que hi ha hagut tot un procés de convertir les escoles catòliques o les escoles de les hermanes en escoles amb totes les garanties i qualitat educativa de qualsevol escola d'aquest país, i en alguns casos més que algunes altres escoles d'aquest país, i que aquesta oferta continua vinculant el 25% de l'alumnat. I amb un afegit, que és que les famílies que opten per aquest tipus d'escola ho fan lliurement. És a dir, sí que pot haver alguns llocs de Catalunya, especialment en alguna àrea de Barcelona, on per una qüestió purament geogràfica d'oferta i demanda, doncs pot haver-hi gent que s'hi vegi abocada perquè no té una alternativa raonable propera, però en la majoria de casos, la immensa majoria de casos, qui va a una escola cristiana hi va perquè vol. Per tant, no és que ningú obligui el 25 o una de cada quatre famílies a portar el fill a l'escola cristiana, sinó que són una de cada quatre famílies que escullen portar el fill a l'escola cristiana. I potser serien més d'una de cada quatre si portar el fill a l'escola cristiana o l'escola concertada estigués suficientment finançada i els pares no hi haguéssim d'afegir de la nostra butxaca quan volem fer l'opció de portar un fill a una escola cristiana. Remarco això perquè el congrés aquest
mediàticament podrà passar més o menys glòria o més o menys pena, però estem parlant d'aquesta proporció, no estem parlant d'una parròquia que es troben amb quatre catequistes, amb tot el apreci i amor als parròquies i als catequistes. Estem parlant de la fundació que agrupa les titularitats del 25% de l'alumnat d'aquest país, i això és molt significatiu. Deixa'm apuntar unes dades que ells han publicat en el blog que tenim enllaçat nosaltres al portal. També, doncs, ara comentaves això i ells ho diuen igual, no? Escolaritzen un de cada quatre alumnes catalans a l'ensenyament obligatori i a dos de cada tres en el conjunt de l'escola concertada. Això és moltíssim. I ells continuen remarcant, jo crec que el Congrés també, veient el programa del Congrés, els ponents que podrem anar sentint el dia d'avui, també a la tarda, no? en la part més identitària de l'escola cristiana, però sobretot els reptes de futur que els hi venen. No? Si una cosa es caracteritza a la Fundació Escola Cristiana que hem anat veient és la capacitat d'adaptar-se. No? Tu deies, tenien un origen fundacional molt concret i s'han anat adaptant al llarg del temps amb les vicissituds que s'han anat trobant. Ara, doncs potser des de fa un temps és això, aquesta rèmora constant sobre si treuen finançament del que hauria d'anar a l'escola pública. És evident que nosaltres ja hem remarcat moltes vegades que no és així, ells també, però ara doncs estan intentant explicar constantment la tasca social que també fan aquestes escoles i que desgraciadament doncs sempre s'ha associat l'escola cristiana amb una escola elitista, pensant en que l'escola elitista és aquella escola de qualitat, sense pensar de vegades que l'escola cristiana és una escola social, però alhora és una escola de qualitat, no? I aquest doble equilibri que no acabem, crec que com a societat, d'entendre. I no sé, Roger, tu, per exemple, no sé quina escola hi vas anar. No cal dir-ho, potser, no? Potser no cal dir-ho, però dic, la teva escola era elitista? Tu tens sensació de... Jo crec que la meva escola no era elitista, però responent a la pregunta que potser plantejaves a l'inici, a mi també m'agrada molt quan parlem d'escola cristiana, un terme que ells utilitzen molt, que és també ara tu el deies, Lore, que és el tema de la identitat, no? Jo penso que és com la passeta que pot oferir o el punt diferenciador potser també de l'escola cristiana, no? De les escoles doncs, que venen de famílies religioses, etc. És aquest punt d'identitat de poder oferir l'educació des d'un altre punt de vista, no? I penso que és important doncs, que es pugui seguir mantenint. I jo sobre el congrés que se celebra, no? Doncs, també penso que és important el fet de que doncs, moltes vegades l'escola cristiana doncs, de vegades és com el focus de crítiques o prejudicis, etc. No? I que s'organitzi avui doncs, un congrés amb tanta gent, amb ponents com, doncs, que tenen renom o també de diferents àmbits molt diversos, doncs també és com una manera de lluitar contra això, no? També, i com a expare d'escoles cristianes, a veure, hem de ser conscients que totes aquestes famílies que opten per l'escola cristiana no ho fan per una devoció a la Mare de Déu o al carisma fundacional dels sants fundadors d'aquestes escoles. Ara, també és veritat que aquí hi ha diversos graus, hi hauria, diguem, el grau de gent que mira, tampoc ni els interessa, però tampoc els hi molesta, però jo crec que aquests no són tampoc la majoria, sinó que també hi ha una majoria que diu gent que potser no té una vinculació eclesial o que no té una diguem, vida religiosa, una excessiva vivència religiosa, però que ja li sembla bé que els valors que formen part, en aquest cas de l'humanisme cristià, doncs formin part de la formació dels seus fills i no hi tenen cap mena d'al·lèrgia inconvenient, al contrari. I això també demana un tipus d'escola cristiana que no pot ser la de fa 40 anys. Però també està bé que sigui així. I sí, ara potser és una cosa que no interessa a ningú, però també responem tot. Com tot el que hem dit. Responent a la pregunta, o sigui, tampoc no responc exactament, però quan penso en la meva escola, sobretot doncs, el que
el que doncs, em fa com estar com orgullós d'alguna manera d'haver estat a l'escola que he estat, doncs és sobretot quan penso en que l'escola m'ha obert les portes a la comunitat a la que estic, a la parròquia, que és algo que penso que potser de vegades les altres escoles doncs potser no segur que tenen moltes altres possibilitats, però això no ho poden oferir, no? I quan parlo de la comunitat no només parlo d'anar a missa, perquè això doncs, potser fins i tot pot quedar en un paper molt endarrere, però sí que doncs, amb tot el que pot oferir això, no? O sigui, com la comunitat en si, més enllà del que és la comunitat educativa en si, sinó com molt més ampli això. Clar, al final, jo crec que el que ara tu dius, Roger, quan en èpoques no, de captació d'alumnes, que això comença cada vegada més aviat, però les escoles cristianes i les que no ho són, doncs comencen a expressar el seu projecte educatiu, aquell concepte que s'ha fet famós anys enrere, però que és com molt d'escola cristiana, no? Aquella educació integral. I dius, l'educació integral al final què és? O què hauria de ser? Doncs això que ha dit el Roger, no? Al final una persona té etapes de vida diferents, però ha de tenir serveis i oportunitats diferents en cada etapa de la teva vida. Doncs que et puguin acompanyar a nivell educatiu, però alhora també a nivell humà, en tot aquest procés, siguis de l'escola o no, i en tota la xarxa educativa que això comporta, no? Tota la comunitat educativa, que són famílies, però que són també agents socials, als barris, etcètera, etcètera, doncs jo crec que l'escola cristiana és un dels puntals que ofereix des del primer dia. I crec que els que hem estat alumnes també veiem això, no? La possibilitat de tenir una xarxa en l'àmbit del lleure, perquè sempre està vinculat, no? A l'escola o la institució que hi ha darrere de l'escola. Però alhora, doncs, si tens inquietuds de fer, doncs, un projecte més concret i propostes de comunitat activa. Però alhora, si tens inquietuds en un altre ambient, t'hi trobes també, no? I penso que les famílies que opten per aquest tipus de projectes van en això, en la línia que deia el Jordi. Potser no tant de la catequesi que trobaràs, perquè segurament a l'escola no la trobaràs, perquè no és el lloc, sinó de tot el projecte que hi ha darrere, d'entendre que l'humanisme, l'antropologia cristiana, doncs és una aposta de plena validesa en el segle XXI, suposo, no? Veurem avui en el Congrés si van aquesta línia, jo crec que sí, espero que sí. I sobretot el marc estratègic que presenten en el Congrés. Vull dir que no oblidem que aquest Congrés, a banda del que diem, que és visibilitzar, és l'acte per presentar tot un treball ingent que hem anat recollint aquí al portal durant un any, de treball de 400 persones que s'han anat reunint per establir aquests, si no ho dic malament, crec que són les 6 potes del marc de futur que té la Fundació Escola Cristiana i que segurament avui ens explicaran. I dit això, demà al portal també no, anirem recollint tant avui dijous com divendres tot el que es vagi dient i tot el que es vagi presentant. Així que, doncs, qui no hagi pogut assistir, doncs que ho pugui seguir per les nostres cròniques. Si us sembla, aquest congrés que dura tot el dia, doncs estarem aquí presents, però passem ara a parlar dels més llegits, a fer una mica una ullada de què ha interessat els lectors aquesta setmana. Roger, a veure, què en tenim? Doncs si sí, aquesta setmana l'article més llegit és la notícia que el Papa Francesc preguntava a Omeia si el text per beneir la Moreneta era en català o era en castellà. En segon lloc, hi tenim la crònica de l'assemblea de l'ACO que coincidia amb el 70è aniversari de l'ACO i que tenia la presència de Teresa Forcades. En tercer lloc, hi tenim una notícia sobre que les relíquies de Santa Teresina visitaran Catalunya aquest 2023. En quart lloc, tenim un article en què parlem de la cançó viral més escolta de Spotify i parlem sobre si parla de Déu o no. I en cinquè lloc hi tenim una notícia en què explicàvem que creixen les peticions per celebrar casaments civils en espais de culte de Girona. Doncs comencem a la ronda d'aquests més llegits. No li farem la pregunta al Jordi, direm, el text està en català o no? Jordi, a veure, què ha passat amb això? A veure, no sé si hi ha algú a Catalunya que no hagi encara entès de què anava aquesta notícia, però el Jordi segur que ens explica alguna cosa que no sabem.
Bueno, també et diré que cadascú ho entès a la seva manera i una mica a partir dels seus a prioris. És a dir, si la gent que li tenia mania al cardenal amb ella, va, els veus ja de tal, i la gent que ja d'entrada tot el que fa un bisbe està bé, doncs ja d'això. I per tant, el que s'ha entès i el que ha passat no sempre és el mateix. Bueno, llavors, jo aquests dies parlant de tot, és un tema de comentari amb molta gent, insisteixo sempre en el mateix. Hem posat el foco en si Bomella va dir, si el text estava, si s'havia enviat en una llengua, si s'havia demanat en una altra, si això depenia de la casa pontifícia, si no sé què. I per mi el més rellevant és que el papa, quan es troba davant de la Moreneta, es troba amb 800 catalans, es troba amb tots els bisbes catalans allà darrere, es troba amb l'abat de Montserrat, enmig del palau apostòlic, a la plaça de Sant Damasó, i veu un text a davant, i per no sabem molt bé quin motiu, el que sabeu és preguntar si està en català el text, vol dir que alguna cosa entès del que és aquest país. Uh-huh. Perquè, si hagués preguntat, està en suahili? Pues no tindria cap rellevància, però... Bueno, potser la notícia seria el papa pensa que a Catalunya parlem suahili. Exacte, però justament... Llavors, per què va passar? Per què no? Si es va enviar, això em sembla, també a part de la curiositat periodística, òbviament, però em sembla molt més secundari. És a dir, que insisteixo en un papa que ve de la tradició que ve d'un país com Argentina, que no és un papa que tingui una sensibilitat lingüística especial parlant llengües a tot arreu on va. A veure, un exemple molt clar. Aprofitant que tenim el Roger, a Lisboa el papa va estar davant d'un milió, no sé si era un o dos milions de joves de tot el món, va estar a Portugal, va dir, no sé com es diu, bon dia en portuguès, però bons dies o com es digui, sí. I ja està. Sí, ho va dir. Tenia un auditori jove, que bàsicament és un auditori que com t'entenen tots és en anglès. Ja. Què va parlar? En castellà o en italià. Pues això és el que fa el papa. I fins i tot de banda, un milió de joves de tot el món. Escolta, no li costa res preparar-se dos paràgrafs en anglès perquè tothom, per allò que diuen, perquè tot el món ho entienda. I no ho va fer. Per tant, que s'hagués pogut... Clar, que no sabrem mai fins a quin punt què es va demanar que fos en català i què es va dir que sí i què es va dir que no. Òbviament sabem que es va dir que sí perquè el bon dia va posar, estava en el paper escrit. Per tant, això ja estava preparat. Si més s'havia demanat que a part del bon dia es fes la benedicció, es va dir que no, o si ja es va considerar, escolta, tornant a l'exemple de Lisboa, aquest papa no dirà un paràgraf en català, doncs ja no cal que ens matem a demanar-ho. Si no, doncs ho farà en castellà. I si en lloc de tenir el bilingüisme d'aquest país en català i castellà, el tinguéssim en català i italià, doncs ho haguéssim fet en italià. Haguéssim vingut de Sardenya, no? De Valguer. Però llavors aquí és perquè la casa pontifícia dona unes directrius i et consta que sempre és així o...? Mira, seria arriscar molt aquí tota aquesta gent que diu el Vaticà pensa que... I, bueno, anem a pams. Qui és el Vaticà? Qui ho pensa? Qui ho ha dit? Perquè, clar, perquè un senyor del Vaticà t'ha dit no sé què, la gent ja diu el Vaticà pensa. Doncs, el Vaticà som... I potser era el secretari en aquell moment que va agafar el telèfon, efectivament. Llavors, qui... Això és una cosa que tampoc podrem saber mai. A veure, jo també entenc els agents implicats. És a dir, si Montserrat ho va demanar, escolti, podem fer aquesta pregària en català, i el Vaticà va dir que no, home, tampoc has de fer cada malament al Vaticà. També ho entenc. I si el Montserrat doncs, va pensar que, escolta, que potser no cal demanar-ho perquè ja ens diran que no i no ho demanem, doncs tampoc ho va fer perquè Montserrat sigui precisament un cau d'anticatalanisme i de catalanofòbia, més senzillament perquè va anar a pràctic i perquè va anar a esperable. Que el cardenal hagués pogut... Clar, potser si el cardenal Omella, tots sabem que té una... diguem, una rellevància important al Vaticà, potser sí que si ell s'hagués mogut, hagués mogut ser veterà, l'hagués demanat, oi? Escolti'm, que això seria molt important que el papa fes, doncs potser també hauria colat, o potser no, perquè al final el senyor de la casa pontifícia fa el que li dona la gana, que per això era el senyor de la casa pontifícia. Bueno,
I escolta, és que torno molt enrere, però és que a mi em sembla crucial. Fos com fos que s'arribés aquí, el papa entén que si hi ha la Moreneta, allò com... vinco la Moreneta amb el català. Llavors, si es va fer, no es va fer tal i qual, això ja per mi és totalment secundari. No, no, l'anècdota superficial és que sovint, de vegades, intento pensar quan passen aquestes coses. Això és un vídeo que es fa viral, no? Que algú grava amb el seu telèfon mòbil o una càmera de vídeo. Eren imatges oficials, eh? Imatges oficials, bueno, però vull dir que corren per les xarxes, que és molt més fàcil, no? De vegades penso, com us ho fèieu els periodistes, no? Abans que hi hagués la xarxa social. Dic, perquè no es parlava d'això, no ens haguéssim assabentat de tot això. Intervencions de robades amb micro obert, això és una... Bueno, això, sí, una això és un clàssic, ja. De fa segles. Sí, però no corria tant, no hi havia la tecnologia per fer-lo córrer, no? Llavors... Sí, sí. Però més que això ha aparegut també al cap de molts dies, vull dir... Sí, és curiós. O sigui, vull dir que... Ja, a veure, els que estàvem allà no ens ho vam entrar. Clar, per això, vull dir, això és que algú s'ho ha anat a mirar i de sobte ho ha vist, perquè fins al dilluns no havia sortit i el pelegrinatge va ser... Què, farà una setmana? A veure, o sigui, el diumenge va fer una setmana. A veure, ara farà 15 dies aquest diumenge. A veure, també és una cosa que tu has d'anar mirant en bucle, eh? Vull dir que per mirar-te una vegada el vídeo com passa i el papa quasi un moment de micro obert entre que acaba la cançó de l'Escolania i comença la intervenció del papa. Jo deia que me'n costa escoltar-ho. Si no te la vas escoltant en bucle i veure què diu, d'això, que per això és millor, ja deu haver gent molt aficionada i llavors també aquí és una cosa típica de que algú s'hi fixa i ho veu, ho comenta algú altre i potser ja fa, no sé, potser feia 4 o 5, això m'ho invento, no estic inventades, però potser ja feia 4 o 5 dies que això no va corrent i en el moment en què arriba un periodista, en aquest cas de l'Agència Catalana, i veu que el tema té punta, cosa que hem vist clarament que de punta i em fa una notícia amb una cosa que està clarament documentada, vull dir que no s'ho inventa. Dit això, doncs res, qui havia de pensar que acabaria amb el pelegrinatge i dies més tard encara tornaríem a rememorar les imatges. Bueno, i el que s'ha repetit també aquests dies és que, home, potser que un pelegrinatge de 800 gairebé un miler de catalans a Montserrat amb el papa Francesc, amb la Moreneta i tota la pesca, i l'Escolania i tal i qual, i tot això, potser que aquell cap de setmana hagués tingut més atenció en els mitjans de comunicació catalans que per si ara el papa va preguntar com és que no estava en català o si ho estava o no ho estava. Sí, tota la raó. Bueno, gràcies a nosaltres, que nosaltres sí, vam enviar un enviat especial a cobrir-ho, que va ser tu, així que doncs sempre diem, mentre no ho facin els altres, també ho farem nosaltres. Així que, perdó, jo crec que va ser dels pocs llocs, i ara em penjo una medalla que no voldria fer-ho, però ho faig, que vam destacar en la notícia de la crònica de l'audiència amb el papa, que el papa havia dit el bon dia en català com una cosa rellevant, que per algú pot ser menys significant, però amb el context i que... No... Home, hem vist que sí que era important. No, però bon dia... A més, jo les dues vegades que he escrit sobre aquest tema he posat segurament més la primera vegada o possiblement perquè no estic segur i no puc demostrar que en un altre moment o un altre acte potser sí que va dir bon dia. Però a mi no em sona cap bon dia del papa, ni en català ni en qualsevol altra llengua. Quan va estar a Mongòlia, la veritat, no vaig seguir els discursos del papa a Mongòlia, però sí que recordo que els discursos eren en italià i no tinc la dada de si en algun moment va dir bon dia en l'idioma que es parla en aquella zona. I crec que no. Per tant, per això també aquest bon dia és significatiu. I ara saltem a un altre més llegit, que és la cançó que s'ha fet, el número 1 de Spotify, si parla de Déu o no. A veure, jo crec que aquest és un tema del Roger, oi? Sí, jo estic molt content que hi hagi el Roger perquè potser així entendré el tema. Ja perfecte. És complicat entendre-ho del papa o català o vella, però... A veure, no. I cadascú amb el seu sector. És fàcil d'entendre, en veritat. O sigui, l'article neix a partir de que a TikTok es fa molt viral una cançó d'un artista gallec
I a part de fer-se viral la cançó, és com que es fa molt viral el debat de si aquesta cançó parla de Déu o no. O sigui, hi ha molts vídeos de TikTok. Ara és veritat que l'article ja el vam penjar fa una setmana i ara no està amb tanta força, però en el seu moment hi havia molts vídeos a internet de gent explicant per què aquesta cançó parlava de Déu o no, o si era un desamor, etc. Llavors nosaltres ho vam veure. A més, la cançó ja no només és viral a TikTok, sinó que Spotify és la primera de tota Espanya, està dins del rànquing de top 5 del món, vull dir que és una cosa que ha agafat... O sigui, que és una cançó que s'ha escoltat molta gent, la veritat, o sigui, que ha agafat pes. Sí, era com la frase aquesta del Papa, que tothom interpretava què volia dir. Exacte, sí. és una mica així. I llavors vam pensar que era una bona idea poder fer un article sobre aquesta cançó. A veure, ja ho diem des de l'inici de l'article, que nosaltres, òbviament, no tenim la resposta definitiva sobre si aquesta cançó parla de Déu o no, però penso que és interessant agafar quatre frases i veure com les podem interpretar si pensem que parla de Déu. I també el que penso que és interessant de l'article és que vam tenir l'oportunitat de parlar amb el Xavier Morlans, que és un compositor de cants cristians, etc. I col·laborador, exacte, i el podeu escoltar al podcast d'En la Frontera. Doncs amb ell vam parlar sobre la cançó i més enllà del que s'interpreta la cançó o no, amb ell també vam parlar del tema de la cançó cristiana, que és veritat que últimament amb alguns grups ho hem vist o hi ha hagut debat, no? I ell parlava sobretot que distingia que no era una cançó cristiana, sinó que era cançó d'inspiració cristiana, i ell és com que defensa molt el fet de poder tenir cançons d'inspiració cristiana que es puguin escoltar al cotxe amb amics, no? Aquesta és com la diferència que ell feia. I això sí que és cert que si llegiu l'article veureu que el Xavier Morlans és una mica pessimista en aquest tema. Diu que aquí a Catalunya, doncs, això va a la baixa. És una cosa que veu molt impossible. Però sí que és veritat que fa una anàlisi del perquè creu que és difícil, etc. No? I això, aquest seria l'article, no sé si m'he explicat bé. Sí, t'has explicat. Ara m'ha recordat quan, bueno, les cançons d'inspiració cristiana, de fet això, diríem, no és nou, no és que vagin a la baixa, penso jo, amb aquest debat sobre el Xavier Morlans que ara esmentaves, perquè recordo que quan jo feia Esplai, i segurament tots hem fet això, i havíem de fer alguna dinàmica una mica més d'interioritat o parlar a la pregària de la nit. Agafàvem cançons en aquell moment de moda i no eren cançons explícitament cristianes, sinó que eren com de valors, no? I segurament l'origen sabíem tots que era un amor, que era no sé què, que parlava de les relacions de no sé què, i quedava bé amb la dinàmica, no? I llavors podies dir, mira, aquesta cançó enllaça amb el que creiem que és Déu per nosaltres. Jo recordo això, no? I dius, al final no eren cançons cristianes, eren cançons de grups de rock que anàvem tots a concerts. És a dir, si eren cristianes o no, ningú ho deia. Això és cert, però també és cert que... O sigui, i el Xavier Morlans també ho deia, i és veritat que... O sigui, està com molt normalitzat que les cançons angleses o les cançons llatinoamericanes, o sigui, el reggaeton o el pop anglès... O sigui, sigui una cançó per escoltar el cotxe, però introdueixi la paraula Déu, no sé què, o tal, o... I ningú s'escandalitzi i surti corrents. Exacte, ja. I ho cantem i no passa res, però en canvi... Perquè és el model social d'allà, clar. Sí, però també ho sentim aquí, és veritat. Sí. O sigui, per exemple, si la Rosalia canta i diu de pregàries a Déu, està superbé i tal, i deien, si en canvi, si ho fem en cançons catalanes... Però aquest entorn anglosaxó, americà o llatinoamericà, doncs si en una reunió de feina comencem una pregària, ningú es posa les mans al cap, i aquí hi hauria una cosa a la inspecció de treball, si fes això. És un context cultural molt diferent. Sí. Però és veritat. No, però jo entenc el Roger, és a dir, nosaltres mateixos aquí podem estar sentint cançons que parlen explícitament de Déu, però són d'un altre idioma i no passa res. És a dir, i s'han fet número 1 i tu saps que aquella persona està fent-li una pregària a Déu, no? Perquè aquella persona és molt creient. Sí, penso en els reggaetons, i, bueno, no sé si són reggaetons, però... Jo durant una època vaig... Bueno, encara ho soc, però no tant, però vaig seguir molt la música de salsa. Hi ha cançons de... Bueno, no rigueu. Perdó, és que...
M'hagués pensat molt gèneres, però no. Bueno, un altre dia parlarem d'aquest tema. Sí, però sí, sí, sí. Hi ha cançons d'una confessionalitat i que són molt bones, absolut, o sigui, que arriben dels cants de Teser, diguem, vull dir que espectaculars en aquest sentit, però clar, també perquè forma part d'aquest context latinoamericà o cubà o que sigui, no? Que parla d'aquest tipus de música. Encara esteu rient, amic, perquè No. Des d'aquí, un gran respecte per la música de salsa, batxates i de més. Jo no em quedem a valorar. No, però jo parlo de veritat. La veritat. Sí, en fi. Sèvia Cruz cap enrere. Déu-n'hi-do. En fi. Bueno, deixeu-me fer un apunt seriós, perquè, evidentment, no podem oblidar, no?, que estem en temps de guerra. Sembla mentida que haguem de fer això. I també des d'aquí recordar que la guerra d'Ucraïna, desgraciadament ja sabem com funcionen els mitjans de comunicació, ja no parlem, no?, perquè ara el focus doncs està en Israel i Palestina, amb aquesta escalada que ja s'ha convertit en guerra. Només des d'aquí, evidentment, solidaritat amb tothom, no?, en aquests dos bàndols, però no podem afegir gaire més. Simplement, al nostre portal tenim avui publicat un article d'opinió de la religiosa Victòria Molins en el seu blog, que m'ha fet pensar en una de les coses que sempre hem reivindicat i reivindicant els religiosos, no?, el poder de la pregària. Es titula Shalom, Shalom, Paz, Pau, i ve a dir que evidentment la guerra és atroç, però que l'únic que es pot fer quan estàs tan lluny i no tens mitjans doncs és posar-se a pregar, doncs des d'aquí, això, pensar en totes les persones que estan pregant, juntes o no, en comunitat o no, amb aquest pensament, amb tot aquest conflicte, i que es pugui resoldre aviat o no, però que doncs no vagi a més, perquè no sé si tindrà aturador. No crec que puguem afegir res més, no? Precisament aquesta setmana hi havia la convocada per aquest dimarts aquesta jornada de dejuni i pregària per Terra Santa, que en altres moments d'esclats de conflictes o de conflictes que han tornat a sortir la llum, doncs també ha sigut una església, una iniciativa que des de l'església i especialment el Papa Francesc doncs ha impulsat, i aquesta setmana hem tingut una. I també, ara deies, Glòria, feies molt bé de dir, ara tenim el tema de Terra Santa, o de Palestina, i Hamas, i Israel i tal, però no oblidem Ucraïna. Bueno, hi ha aquella idea que sempre repeteix el Papa Francesc, que em sembla que ja sortia a la primera encíclica, però després va anar repetint molt sovint, de que estem vivint una guerra mundial a trossets, una tercera guerra mundial a trossets, a pedacitos, diu ell. Sí. Ja. Doncs és una mostra més d'això, que potser no estem, gràcies a Déu, en una guerra, en una tercera guerra mundial, com el concepte que coneixem del que es va viure, i en aquest cas que va afectar d'altres llocs, especialment a Europa, però sí que és veritat que la situació de violència, de conflicte, d'enfrontament en molts llocs del planeta, quan les sumes totes, no deixa de ser una tercera guerra mundial permanent. Sí, sí, sí. I estem aquí. Doncs amb aquest pensament d'intenció de pau acabem aquesta rebotiga i ens tornem a retrobar en la propera, la setmana vinent. Així que gràcies, Jordi Llisterri, Roger Vilaclara, jo, la Glòria Barreta, ens acomiadem fins a la propera rebotiga. Adéu-siau. A veure. Adéu. Catalunya Religió.